Molt bé, bona tarda, gràcies per atendre aquesta convocatòria de darrera hora. Hem decidit doncs, comparèixer conjuntament el vicepresident Aragonès i jo mateixa, donat que és, evidentment és resposta a la roda de premsa que acaba de realitzar el govern espanyol i donat que tots dos hem participat sempre junts en totes les reunions i a totes les converses amb el govern espanyol, doncs enteníem que tenia sentit que hi poguéssim ser tots dos, farem una declaració breu i estem a disposició, evidentment, de les preguntes que pugueu tenir. Començar per dir que lamentem que l'estat espanyol hagi decidit abandonar el diàleg, que el PSOE hagi decidit cedir davant d'aquells que estan en contra de la democràcia, davant d'aquells que estan en contra del diàleg i davant d'aquells que estan en contra de fer política. Un govern de Pedro Sánchez, que va entrar avui fa 8 mesos o ara fa 8 mesos, i que des dels primers moments ha parlat de resposta política a problemes polítics, des del primer moment ha parlat de diàleg, però que a l'hora de fer-ho efectiu, a l'hora que s'han de posar els mecanismes a sobre de taula i a concretar, veiem que està fallant, que li ha faltat coratge per concretar i per posar aquells mecanismes necessaris perquè el diàleg passi de la retòrica a la realitat i que passi del que és merament discursiu al que és efectiu. Nosaltres sempre hem estat disposats a parlar de tot i doncs, lamentem que l'Estat no hagi estat en aquesta situació i que avui hagi decidit de trencar-ho. També constatem una vegada més la necessitat que hi hagi un rol de mediació, que hi hagi un rol de facilitador, de relator, perquè clarament ens trobem en situacions que les converses van per un lloc i de sobte agafen un tarannà clarament diferent. S'ha comentat avui a la roda de premsa sobre l'estructura del diàleg, sobre com havia de succeir. Nosaltres no hem posat cap problema en l'estructura del diàleg. De fet, l'estructura que avui fa pública en un document que és exclusivament del govern espanyol, és la mateixa que ja vam comunicar conjuntament el 17 de gener i que reiteradament tant el vicepresident com jo hem donat per bona, bilateral i taula de partits a nivell estatal. El problema el tenim en que el document que ha fet públic, que ha sigut el darrer document que ha passat al govern de Pedro Sánchez, no passa del que ja s'havia dit a la declaració de Pedralbes, no passa del que ja havíem comunicat conjuntament. No hi ha cap concreció, no hi ha cap pla de treball, no hi ha cap calendari, no hi ha cap garantia i evidentment tampoc hi ha noms dels relators que podrien haver fet la feina doncs, de facilitador, de donar garanties i de que aquest diàleg realment fos efectiu. Bé, bona tarda. Com ho deia la consellera Artadi, el govern espanyol ha renunciat al diàleg. Ha donat per trencades les converses, els diàlegs, la negociació, valgui la redundància, que havien d'obrir la porta a establir els marcs de treball d'una solució política per a Catalunya i també una solució política per a l'estat espanyol. Per tant, és el govern de l'estat qui ha trencat, qui ha abandonat l'espai de diàleg que estàvem construint. Nosaltres no ho fem. Nosaltres no ho farem en cap cas. Nosaltres seguirem asseguts a la taula del diàleg i de la negociació, perquè entenem que aquesta és la funció de la política. Avui calen respostes polítiques, calen solucions polítiques a un problema polític. I aquestes solucions polítiques es fan parlant, es fan negociant i es fan sobretot entenent que l'altra part no ha de renunciar ni al que és, ni a les seves conviccions, ni al seu projecte polític per començar a parlar. Per tant, davant d'un estat, d'un govern espanyol que abandona el diàleg, el govern de la Generalitat de Catalunya segueix a la taula i seguirà sempre. Sempre estarem disposats, sempre seguirem compromesos amb una solució dialogada, amb una solució negociada i amb una solució democràtica pel conflicte que hi ha entre la societat catalana i les institucions de l'estat espanyol. Nosaltres, el govern de Catalunya i els partits que donen suport, des de fa mesos ens hem mantingut en la mateixa línia. Nosaltres no hem canviat de posició i per tant nosaltres el que no acceptarem és que se'ns demani que renunciem a les nostres conviccions, que renunciem al nostre projecte polític com a condició per asseure'ns en una taula de diàleg
per parlar, per negociar. No ho exigim al govern espanyol, no exigim al govern de l'Estat que renunciï als seus plantejaments sobre l'estructura de l'Estat espanyol, ni tan sols al seu projecte polític, basat en la unitat d'Espanya. Per tant, des d'aquesta legitimitat de reconèixer que l'altra part té un projecte polític, nosaltres no renunciarem al nostre i entenem que mai se'ns pot posar com a condició per negociar, perquè aleshores ja no és una negociació, és una adhesió. I nosaltres estem per negociar i no per fer adhesions ni xecs en blanc. Sobretot quan el 80% de la societat catalana reiteradament ha manifestat en tots els estudis d'opinió que la seva voluntat és una sortida negociada, una sortida dialogada al conflicte polític de fons que hi ha a Catalunya, que no és altre que l'impediment de l'Estat per l'exercici del dret a l'autodeterminació. Per tant, el govern de l'Estat no pot exigir al govern de la Generalitat de Catalunya que renunciï al dret a l'autodeterminació com a condició per començar a parlar. Ni es pot excloure d'entrada, ni al llarg de la negociació, entenem, que hi hagi els plantejaments del govern de Catalunya estiguin sobre la taula. Per tant, aquella àmplia majoria que havíem convingut amb el govern espanyol a la declaració signada el 20 de desembre al Palau de Pedralbes, que ha de ser aquesta àmplia majoria la que sustenti la solució política al conflicte, nosaltres entenem que es veu representada en aquest 80% que demana una solució democràtica, que creu convenient una consulta, un referèndum d'autodeterminació perquè els ciutadans de Catalunya decideixin el seu futur. Finalment, és evident i lamentem que el govern de l'Estat hagi cedit davant de la pressió del nacionalisme espanyol, de la dreta i de l'ultradreta nacionalista espanyola, que fins i tot els ha titllat d'alta traïció. Amb aquest pas enrere, el govern de l'Estat dona per bons els arguments que han exhibit Casado, Rivera i Abascal, aquest tripartit de dretes, en contra del diàleg. I per tant, entenem que és un error del govern de l'Estat, és un error i demostra una manca o bé de convicció o de valentia. I entenem que més enllà de la negociació d'uns pressupostos generals de l'Estat que corresponen als grups parlamentaris a Madrid, a nosaltres, més enllà hi hagi pressupostos o no, nosaltres seguim disposats a afrontar aquesta negociació i aquest diàleg polític. Nosaltres seguim a la taula, perquè és la taula on està representat el 80% de la societat catalana. I per tant, malgrat que avui el govern espanyol ha donat per trencades aquestes converses i aquestes negociacions, nosaltres esperem que s'incorpori ben aviat. I dit això, doncs estem a la seva disposició per les preguntes que considerin convenients. Sí. Jo els voldria demanar si els han comunicat d'alguna manera directa o se n'han assabentat a través de la roda de premsa d'aquest trencament del diàleg o d'aquesta aturada del diàleg per part del govern espanyol, i també si ve d'aquesta conversa que van tenir ahir en la videoconferència que van fer, si en aquell moment ja hi va haver es va veure que hi havia aquest trencament. I d'altra banda, a partir d'ara, vostès diuen que continuen asseguts a la taula, hi ha alguna alternativa, si no, al diàleg? Bé, anem contestant i ens anem complementant. Ahir no va haver-hi videoconferència, va haver-hi missatges, trucades, etc. fins tard. Ens vam anar intercanviant documents, ells en la línia del document que heu vist, el nostre molt diferent, però encara un document de treball. Ahir per la nit es va demanar de fer una videoconferència per intentar aproximar posicions aquest matí. El resultat ha sigut seguit d'intercanvi de missatges. Tenim un darrer missatge de la vicepresidenta amb el document que coneixeu, del qual la resposta catalana ha sigut: parlem-ne, estem lluny de les posicions, creiem que és més útil que fem videoconferència o que ens trobem, que no passa ahir enviant-nos missatges per WhatsApp, i entenem que la resposta ha sigut la roda de premsa. A mi em sap greu entretenir-los amb aquests detalls, que potser serien anecdòtics, però en tot cas, entenem que el que cal és generar els espais adequats
per poder discutir les propostes. Avui a les 13:34 hem rebut la proposta que el govern de l'Estat ha fet públic pocs minuts després. Evidentment, amb aquesta premura de temps, el que hem demanat nosaltres és poder fer una reunió amb els mitjans que sigui, sigui presencial, sigui distància, com hem fet en altres ocasions, per poder-ho treballar. Entenem que és la fórmula adequada per treballar. Això no es fa llançant missatges, és a dir, creiem que ha de ser un treball seriós, no? Malauradament, doncs, el que ens hem trobat després és aquesta roda de premsa, però en tot cas, més enllà d'aquests elements que no són menors, perquè indiquen en tot cas la voluntat de la part que representa el govern espanyol de trencar les negociacions des de fa moltes hores, no només des d'aquest migdia, independentment d'això, nosaltres el que creiem és que hem fet un esforç des del govern de Catalunya, negociador important, hem estat disposats en un context polític que a ningú se li escapa, que és molt complexa, per fer servir un adjectiu molt suau, perquè la setmana que ve s'inicia el judici contra el govern de Catalunya i contra la presidenta del Parlament de Catalunya. I durant aquestes setmanes, en aquests intercanvis de propostes, d'idees, de plantejaments amb el govern de l'Estat, ens hem trobat detencions sense ordre judicial per part de la Policia Nacional i hem trobat com doncs, els aparells de l'Estat seguien la seva estratègia. Malgrat això, nosaltres no ens hem aixecat de la taula ni ens aixecarem. Nosaltres estarem asseguts a la cadira del diàleg perquè representa el 80% de la societat catalana, com reiteradament s'ha manifestat, i per tant esperem que un cop el govern espanyol doncs, superi l'amenaça electoral de la dreta, de l'extrema dreta, aquesta amenaça que hi ha als carrers, aquesta pressió, quan recuperi el que nosaltres entenem que ha de ser la valentia política suficient, doncs hi tornin a apostar per una solució política, doncs veuran que el govern de Catalunya no s'ha mogut d'allà on és avui i d'on era, d'on és des de fa molts mesos amb les nostres propostes. Sí, bona tarda. Jo voldria saber si en aquestes últimes hores o dies de negociacions el govern espanyol en algun moment els ha posat com a condició l'aixecament de les esmenes a la totalitat dels pressupostos per tancar aquest acord, primera qüestió. Segona, si el problema ara mateix és el dret d'autodeterminació, que això surti explícitament recollit en aquests documents. I una última qüestió, si veient una mica com han anat les coses aquestes últimes hores, estan còmodes amb la interlocució amb la vicepresidenta del govern espanyol? Bé, crec que sobre què va primer i què va més tard, em sembla que hem sigut molt clars i una prèvia. Aquí qui engega el calendari i qui es posa la pressió i el rellotge és el govern espanyol, que tira endavant uns pressupostos, que aprova el govern espanyol uns pressupostos i els porta al Congrés dels Diputats sense tenir majoria assegurada, de fet sense haver tingut diàleg amb els grups independentistes. I nosaltres sempre ho hem expressat abans i després de que ells presentessin aquests pressupostos. Es tramiten si hi ha condicions i garanties d'aquest diàleg efectiu. I les nostres condicions també han sigut molt clares. I em sembla que han sigut molt clares també fins al final, en el que potser per pressions que comentava el vicepresident i decisions preses en calent per una manifestació, decisions que al final el que fan és evidenciar que s'està cedint el que precisament aquesta manifestació de diumenge està buscant, que és aturar el diàleg, i on Vox, Ciudadanos i PP estan condicionant l'agenda del govern espanyol. Un govern espanyol que, igual que nosaltres, és evident que també té pressions, però que hem apostat pel diàleg, que estàvem fent una feina intensa per intentar trobar realment mecanismes perquè no tinguéssim reunions un cop cada 6 mesos i dir sí, tenemos que dialogar, sinó realment posar aquests mecanismes, i que en un moment donat doncs, això es trenca i es prenen decisions com la d'aquest matí. Però és que el que són les condicions pel diàleg eren la nostra condició, i ho han estat sempre, la nostra, dels grups independentistes a Madrid, per realment iniciar aquesta tramitació. Per tant, i són condicions que també les hem anat compartint amb vosaltres, que tenen a veure amb qui ha de fer el relator, que tenen a veure amb el pla de treball, que tenen a veure amb el calendari. I com heu vist, la darrera proposta, aquesta que posen sobre la taula, és evident que és una proposta que està lluny de tot el que nosaltres hem estat dient, tant en públic com en privat. I de fet, sí, el govern espanyol ens va posar com a condició ahir, per continuar treballant, que doncs, no es presentessin les esmenes a la totalitat o es retiressin durant el dia d'avui.
per part dels respectius grups parlamentaris al Congrés de Diputats. Però, evidentment, el que no es pot demanar en qualsevol negociació és que l'única eina que té una part hi renunciï sense haver aconseguit res. El que té sentit és, parlem, cadascú, doncs, evidentment, en una negociació, cada part amb els seus incentius, i després doncs, arribem a un acord, i un cop hi hagi l'acord, doncs després, evidentment, com han dit reiteradament els grups parlamentaris independentistes a Madrid, doncs facilitar la tramitació. No és així, volien canviar l'ordre, no? I entenem que això no és com s'havia de procedir, evidentment. Sí, jo volia saber si la posició d'avui de la vicepresidenta Calvo els ha agafat per sorpresa, s'ho esperaven o amb el peu canviat? Diguem que en les darreres 24 hores el govern espanyol ha tingut pressa per tancar un acord que estava molt lluny de tancar, que és el que ha explicat ara mateix el vicepresident Aragonès. Nosaltres, és veritat que hi havia un calendari, que aquest calendari avui no té cap sentit parlar de que avui hi ha una data límit de res, sí que hi ha una data límit, que és dimecres, que és en el moment de votar les esmenes a la totalitat, i aquesta data límit de sobte que va aparèixer ahir, de cara a que no hi hagi esmenes a la totalitat durant el cap de setmana, que no hi siguin vives i que hi renunciem quan no s'està posant sobre la taula allò del que estàvem parlant i allò del que portem parlant setmanes, doncs sí que és un canvi d'actitud que segurament té a veure doncs, amb altres coses que estan passant. En qualsevol cas, també insistir que nosaltres des del Govern de Catalunya no hem condicionat mai el diàleg o una taula de diàleg o una solució política a que se'ns aprovin els pressupostos. Per tant, també aquest lligam de si no retireu les esmenes no podem seguir parlant del que és el problema més greu que té l'estat espanyol, també s'ha d'analitzar. Nosaltres fem la taula del diàleg, la fem amb grups, en particular amb el PSC, que no t'interessen aprovar-nos el pressupost i no li diem mai si no ens aproves el pressupost nosaltres no parlarem amb tu. És evident que les dues coses van en paral·lel però que s'han d'anar treballant i ens sobtaria o com a mínim algú hauria de reflexionar si el govern de Pedro Sánchez només té interès en resoldre el tema de Catalunya si se li aprova el pressupost, perquè voldria dir bastant poca serietat. Sí, jo voldria saber del document que ha facilitat Moncloa, que és exactament aquí darrere el que no els agrada, i ho dic en el sentit que sí que diu que vostès poden plantejar qualsevol solució per resoldre la crisi territorial, per tant s'interpreta com un referèndum, es parla d'una taula de partits d'àmbit estatal, que era una de les seves reivindicacions, també es parla doncs, no de la figura del relator, però sí de les funcions que faria, i fins i tot efectes de calendari, que abans de febrer això d'estar constituït. Això per una banda, i per una altra, la consellera portaveu ha dit que es tramitarien els pressupostos si hi ha les condicions del diàleg efectiu. Voldria preguntar-li al vicepresident si està d'acord amb aquesta afirmació, tenint en compte que Esquerra Republicana també parlava aquesta setmana de condicions pel diàleg, però d'acabar amb la repressió també per tramitar-los. És evident que si hi ha doncs, una solució política a un problema polític, exclou les solucions penals o judicials a un problema polític. Per tant, això és evident. En tot cas, el document que avui ha fet públic el govern de l'Estat, doncs, 20 minuts després d'haver-nos enviat a nosaltres, conté alguns dels elements de la declaració de Pedralbes, però el que nosaltres entenem que hi ha d'haver és, en primer lloc, una descripció molt més detallada de la tasca d'aquests tercers neutrals, de facilitadors, mediadors. Hi ha d'haver-hi, evidentment, un reconeixement de les posicions polítiques de les parts, perquè a la mateixa hora en què es presentava per part del govern de l'Estat aquest document respecte a... respecte a quins són les qüestions que es poden posar damunt de la taula, en el mateix moment la vicepresidenta espanyola ens deia que ells mai acceptaran l'autodeterminació. Per tant, nosaltres entenem que hi ha d'haver un reconeixement que l'objectiu del govern de Catalunya ha d'estar a sobre de la taula com a mínim al mateix nivell que l'objectiu que podia tenir el govern espanyol en aquesta negociació. Per tant, hi havia una exclusió de facto del que demana una àmplia majoria de la ciutadania catalana. Durant les darreres setmanes, nosaltres en totes les reunions de treball que hem tingut amb el govern de l'Estat hem parlat clarament d'una taula de partits
a nivell estatal, és a dir, que hi fossin representats els partits que tenen la capacitat de decisió en l'àmbit del Congrés de Diputats. Nosaltres no hem jugat a la confusió de ara això era una taula només de partits catalans, ara un altre tipus de taula, etc. Per tant, nosaltres hem estat molt clars. I en aquest sentit, doncs, és un document que no hi ha concreció, no hi ha pla de treball, el calendari entenem que és insuficient i, evidentment, és molt important que aquesta figura de relator o l'adjectiu que li vulguem posar, però aquest tercer neutral independent que havia de facilitar la tasca d'aquesta taula de partits, doncs havíem d'acordar el nom, evidentment. No? Per tant, nosaltres doncs, entenem que la darrera proposta del govern de l'Estat enviada doncs, pocs minuts abans de començar la roda de premsa era una excusa per poder certificar que trencaven les negociacions. De fet, nosaltres hem demanat una reunió per aquesta tarda i avui, en aquesta mateixa hora, podíem estar la consellera Artadi i jo mateix doncs, parlant i negociant amb el govern de l'Estat, aquesta era la nostra proposta, però estem parlant amb vostès perquè ells han decidit trencar la negociació. Me gustaría saber què passarà amb la negociació més institucional, és a dir, la comissió bilateral, etcètera, etcètera, si hi ha reunions programades per aquests dies i si això continuarà, diguéssim, amb normalitat, la vertient més institucional. I per un altre costat, sempre es parla que una negociació és cedir o cedir una part, diguéssim, per intentar trobar un acord. En què ha cedit la Generalitat durant aquesta negociació? Crec que tots tenim pressions per prendre decisions, per no, tots tenim àmbits del nostre entorn que estan més favorables a fer un diàleg o a no fer-ho. Nosaltres hem tingut el coratge de seguir apostant pel diàleg, que hem dit sempre que és la nostra prioritat de buscar la solució política a través del diàleg. Ho estem fent en un moment que queden 4 dies per començar un judici contra els nostres companys de govern, contra el que és el govern legítim. Ho hem fet i recordo perfectament i a la nit abans de la reunió que teníem a Madrid, la del 17 de gener, el dia abans es detenien alcaldes, fotoperiodistes i activistes sense ordre judicial. Nosaltres, malgrat tot això, hem seguit aguantant, hem seguit apostant, hem tingut aquest coratge, malgrat les crítiques, evidentment, d'entorns, malgrat també les dificultats que sabem que té, no hi ha cap garantia de que això surti bé. Hem anat fent iteracions de documents i en un moment donat es posa sobre la taula doncs un document que no avança en donar cap garantia. El document que presenta avui el govern de Pedro Sánchez, amb aquest document ens podem tirar ara perfectament 3 anys discutint com hem arribat fins aquí, que seria extemporani perquè d'aquí 3 anys estaríem en una situació totalment diferent, però podríem estar perfectament tenint aquesta discussió. Això no són garanties de res, no són garanties d'avançar i per tant hi ha hagut passes des del novembre fins ara? Home, sí, passa, sí, la declaració de Pedralbes, els dos espais, conceptualment, però en el pla de la retòrica, perquè a l'hora de la veritat no s'ha concretat la figura del relator. Sí, ho hem dit diverses vegades, es fan passes endavant, però són micropasses. Si ells posen el cronòmetre en marxa perquè ells ho lliguen també amb la tramitació dels pressupostos i de que el diàleg no pot avançar si no es tramiten els pressupostos, bé, doncs les passes que són les que són i arribem a la situació on estem ara mateix. La segona, sobre la comissió bilateral, és a dir, si aquesta part continuarà o no continuarà. Sí, sí. Sí, la comissió bilateral va a banda, igual que van a banda doncs les reclamacions de la disposició addicional tercera, les reclamacions de les inversions que fa 10 anys que estan pendents a Catalunya o les reclamacions que té el vicepresident sobre unes restriccions en els nostres pressupostos que ens impedeixen prendre les mesures que entenem que són les millors pel nostre país. De fet, ja seria sorprenent que el govern de l'Estat es decidís a vulnerar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya impedint una comissió bilateral reconeguda a l'Estatut perquè no hi ha hagut un acord entre grups parlamentaris al Congrés de Diputats sobre els pressupostos. Seria una falta, diguem, de sentit institucional i, diguem, de sotmetre el que és l'actual ordenament jurídic a les majories del Congrés de Diputats, que per altra banda és el que tradicionalment ens hem trobat al catalanisme polític al Congrés de Diputats, que les lleis que garanteixen l'autogovern només es respecten, només s'apliquen d'acord amb l'esperit que es van acordar
quan depenen dels nostres vots al Congrés de Diputats. I en tot cas, respecte a les sessions, nosaltres seguim estant disposats a parlar amb el govern de l'Estat. Nosaltres no ens movem de la taula del diàleg, però Pedro Sánchez és president gràcies a una moció de censura que qui li va facilitar no van ser els partits que es manifestaran diumenge a Madrid. Van ser, entre d'altres, els diputats independentistes. I estem en un context en què continua la línia repressiva iniciada pel Partit Popular. Per tant, és evident que a la part catalana, els grups independentistes, el govern de la Generalitat, hem estat fent un esforç per entendre que el valor polític de la negociació ha d'estar per sobre d'un context clarament advers, on, com deia la consellera, la data i el rellotge enrere, no? Aquest compte enrere, el van posar ells en aprovar un projecte de pressupostos sense tenir garantida la majoria parlamentària. Sí, dos preguntes. Una primera es si en las negociaciones la vicepresidenta Calvo les ha dicho en algún momento, literal o lo más parecido a la literalidad, aceptamos relator y mesa de diálogos a cambio de presupuestos, si esto se los ha llegado a decir explícitamente. Y la segunda pregunta es, entiendo y pregunto que está más lejos la aprobación de los presupuestos del Congreso. O sea, si ha habido algún cambio, entiendo que sí, pero quiero que me lo digan ustedes, claro. Sí, sí, però crec que nosaltres també, crec que tots ho hem expressat, que l'acord, amb un acord explícit per escrit que donés garanties, que inclués el relator, que inclués que es pugui parlar de tot, que el diàleg inclogui el dret a l'autodeterminació, la fi de la repressió, era condició necessària per nosaltres, i en particular pels partits independentistes a Madrid per tramitar els pressupostos. Crec que això ha estat clar en el relat que hem fet nosaltres, el relat que han fet els partits independentistes a Madrid, i és evident que anava junt tot això. És evident també, com apuntes, que el fet de que el govern espanyol hagi decidit trencar el diàleg, quan el diàleg és per nosaltres una condició necessària per la tramitació dels pressupostos, fa que els pressupostos estiguin molt més lluny. Sí, sí, és l'anàlisi correcta. Bé, de fet, crec que es deia amb aquestes mateixes paraules, no? Que eren una negociació, un diàleg sobre l'espai de diàleg, valgui la redundància, i el procés de tramitació pressupostària eren calendaris en paral·lel. I així mateix doncs, ho hem expressat tots plegats i nosaltres hem estat molt, molt explícits. I sí que és cert que ahir se'ns demana que, com una de les condicions per seguir aprofundint els documents, que o bé no es presenti avui una esmena a la totalitat a les dues del migdia o la que ja hi ha presentada es retiri. Per tant, aquesta ha estat la forma en què el govern de l'Estat ho ha lligat. Sí, però explícitamente ha aceptado Calvo, o sea, el gobierno, que aceptaban el relator i les meses de diàlogo a canvi de los presupuestos. Tot és part d'un mateix document, no són elements separats, tot és part d'un mateix document que té com a voluntat establir mecanismes, calendari, persones i garanties de que el diàleg tira cap endavant. No és un element a canvi dels pressupostos, és el tot que té a veure en vehicular aquesta solució política. Que a més qui ho posa sobre la taula no són ells, són nosaltres i els partits independentistes i el govern de la Generalitat i els grups del Parlament de demanar que hi hagi garanties i que passem de la retòrica a la pràctica, a la realitat en aquest diàleg. Sí, jo abundant una mica en l'anterior pregunta, volia saber si després que el PDeCAT anunciés ahir a la tarda la presentació de l'esmena es va seguir negociant, va continuar l'intercanvi d'opinions, de documents o de propostes. Aquesta és la primera pregunta. I com a segona pregunta, vull saber si que el relator sigui una figura internacional continua sent una condició, una línia vermella per la Generalitat. Hem parlat fins a pocs minuts abans de les dues. Per tant, a la primera pregunta sí. A la segona, el que és condició és que sigui una persona neutral. Nosaltres sí que la primera ronda, i així ho vam expressar, eren persones de l'àmbit internacional, però la clau és que sigui neutral. Nosaltres hem avançat, hem fet els deures, hem posat noms a sobre la taula, per part del govern espanyol, no. No s'han posat noms sobre la taula, ni tampoc condicions
de com havia de ser aquest, aquest relator, aquesta figura del relator. És a dir, una cosa és que no facin una proposta concreta d'aquesta persona, però sí que podem dir persones de cert àmbit, de certes característiques. Han arribat a posar sobre la taula des de la no part del govern? En aquest detall no. Nosaltres, com diu la consellera, creiem que perquè pugui fer bé la feina ha de ser una persona independent, plenament independent, que no tingui interessos o no pugui estar afectada pels resultats de les negociacions. Això és important, perquè si no ja no és un no és una part neutral, no? No és un tercer agent neutral i independent, sinó és algú que és de part, no? Evidentment, qui el que millor garanteix això és un relator o un mediador, un facilitador, com li vulguem dir, d'una una personalitat internacional amb experiència en aquest àmbit. Això és el que millor ho garanteix. Ara, per nosaltres això no és una condició sine qua non. Estem oberts, estàvem i estem oberts a seguir mirant si algú compleix amb aquestes característiques fonamentals, entenem, que és d'independència i de neutralitat. Molt bé. Queden preguntes? Anava a preguntar si quedaven preguntes en català, veig que sí. No, una molt breu, de més política. Llegint avui l'esmena a la totalitat que ha presentat el PDeCAT, i sospito que també la d'Esquerra, disculpi que no puc parlar exactament d'això, però sí que hi ha un argument polític, a banda de tot això que estem parlant, del contingut del projecte de pressupostos de l'Estat, pel que fa a la inversió territorial a Catalunya, que no acaba d'arribar a la disposició addicional tercera, I+D, pensions, insuficiències diverses. Vostès fan alguna reflexió respecte al fet de que dimecres, si no es tramiten, tot aquest debat queda avortat? És a dir, tota aquesta insuficiència, tot aquest debat polític que el PDeCAT i Esquerra posen sobre la taula sobre els pressupostos que són insuficients però que es podrien tramitar, queda absolutament anul·lat? Això motiva alguna reflexió? Som plenament conscients de que una tramitació pressupostària fallida doncs implica bàsicament que la proposta de pressupost no continua i no s'acaba aprovant. Però és tan important el contingut del pressupost com el context en el que s'aplica. I de fet, si volen, podríem entrar en el detall dels pressupostos generals de l'Estat. Uns pressupostos generals de l'Estat que, per altra banda, la Comissió Europea, el Banc d'Espanya, l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal, ha qüestionat la seva previsió d'ingressos i, per tant, estimen que no es podran complir amb la previsió de despeses ni l'autorització de despeses que hi ha, no? I, per tant, podríem entrar en molts aspectes del pressupost. Però aquest pressupost també és la segona volta de la moció de censura. I per tant nosaltres entenem que per donar continuïtat calen unes garanties i cal donar sentit al per què els partits catalans, partits independentistes, van donar suport a la moció de censura. Evidentment per desallotjar Mariano Rajoy, però després per obrir escenaris de diàleg i de negociació real, amb compromisos concrets, i on no es demanés d'entrada a una de les parts de negociació que renunciés als seus plantejaments. I per tant, doncs, com que això no s'ha complert, doncs, no podrem permetre aquesta tramitació. En tot cas, hi ha temps fins dimecres, però crec que hi ha poques probabilitats per la negativa del govern espanyol a moure's. Molt bé. Molt bé. Passem al castellà? Sí. Val, perfecte. Ja ens dieu què voleu que repetim? Molt bé, faig molt una versió reduïda, però bien, lamentamos que este mediodía el gobierno del Estado ha decidido abandonar el diálogo, que el PSOE haya decidido ceder delante de la presión de aquellos que no quieren que haya diálogo y que no quieren que haya soluciones políticas. Llevamos 8 meses de gobierno de Pedro Sánchez, que se ha hablado de diálogo, cierto, se ha hablado de soluciones políticas a un problema político, pero que a la hora de ponerlo en práctica, a la hora de poner los mecanismos que garanticen lo que se está hablando en el plano retórico, pues han fallado y no están consiguiendo vehicular estos mecanismos. Entre otras cosas, también pone de relieve la figura del relator, la figura del mediador, porque claramente vamos avanzando, pero hay disonancia entre lo que avanzamos entre unos y otros. Hoy se ha repartido un documento en el que se acusa al Gobierno y a los partidos independentistas de no aceptar la estructura, cuando esta estructura de comisión bilateral y mesa de partidos estatales está aceptada y es público desde el 17 de enero. Lo que pasa es que el problema que encontramos en el documento es lo que ya hemos expresado muchas veces
y que además es distinto del documento que veníamos trabajando. Es un documento en el cual no hay concreción, no hay plan de trabajo, no hay calendario, no hay garantías y en cualquier caso, por uno de los temas que ha tenido mucha relevancia pública, no hay ningún nombre ni ninguna propuesta sobre posibles relatores. Por tanto, sigue quedando todo en el plano teórico y sigue quedando todo en un desideratum político de que exista el diálogo, pero en poca práctica de que realmente esto sea de verdad, sea efectivo y sirva para algo. El Gobierno del Estado ha decidido abandonar la mesa de diálogo. Son ellos los que se han levantado de la mesa, han dado por roto el diálogo y la negociación que se había entablado con el Gobierno de la Generalitat para encontrar una salida política a un problema político. Nosotros seguimos sentados en la mesa del diálogo, seguimos dispuestos a avanzar en una solución negociada y democrática al conflicto político que hay entre la sociedad catalana y las instituciones del Estado. Lo que no se puede pedir como condición previa para iniciar una negociación es que una de las partes renuncie a lo que es, renuncie a lo que piensa o renuncie a sus planteamientos políticos. No puede ser una precondición para entablar un esquema de diálogo y de negociación, y nosotros no vamos a renunciar. No vamos a renunciar, además, porque somos depositarios de la opinión del 80% de los ciudadanos de Cataluña, que reiteradamente, en todas las encuestas, sondeos y estudios de opinión, se manifiestan a favor de un referéndum, de una consulta, de una solución democrática como salida al conflicto que hay entre Cataluña y España. Y entendemos que la decisión del Gobierno del Estado se ha producido porque no ha sido capaz, no ha sido suficientemente valiente para resistir las presiones del nacionalismo español de derecha y de extrema derecha que ha convocado a las calles para este domingo y que ha tildado al Gobierno del Estado de alta traición solo por el hecho de hablar, ¿no? Por lo tanto, entendemos que hay una falta de valentía política e insistimos en que nosotros continuaremos sentados en la mesa del diálogo, porque entendemos que la única solución para el conflicto entre Cataluña y España es una solución política, democrática y negociada. Sí, han separado que se les puso como condición desde el Gobierno español el tema de las esmeras, ¿no? Que se retiraran o bien que no se presentaran. No sé si lo puede comentar en castellano. Sí, de hecho, en las últimas 24 horas, lo que ha pedido el Gobierno del Estado es que o bien hoy no se presentara la enmienda a la totalidad por parte de un grupo parlamentario o por parte de otro grupo parlamentario se retirara como precondición para seguir negociando, no para cerrar un acuerdo, para seguir negociando. Y entendemos que esto pues no tiene ningún sentido en medio de una negociación, ¿no? Lo que nos lleva a pensar que su planteamiento en relación sobre todo a las últimas propuestas que nos han facilitado, era un planteamiento de adhesión. Os adherís a nuestra propuesta. Y de hecho lo demuestra el hecho de que la última propuesta que se ha hecho pública a los medios de comunicación a las 14 horas, la hemos recibido a las 13:34, sin tiempo suficiente para valorarla, para negociarla, para enmendarla. Y de hecho hemos pedido al Gobierno del Estado, a la vicepresidenta Calvo, justo después de recibir la propuesta, pues hacemos una videoconferencia, hacemos una reunión para hablar y para trabajar esta propuesta, y se nos ha dicho no, entendemos que es que no, y ya está, y suerte, ¿no? Y entonces, pues hemos visto la rueda de prensa. També en castellà, com veieu el fet que Carmen Calvo us atribueixi que s'hagi trencat el diàleg, no? Però des d'aquí es vegi, ¿no? Que se ha trancado desde allá. Me parece que ha sido bastante claro y lo ha dicho explícitamente que rompían el diálogo con los independentistas y además la prueba está perfectamente que ya sale a hacer una rueda de prensa cuando te la debería estar haciendo la ministra Cela y da por roto un diálogo en un momento en que tampoco entendemos cuál es la necesidad de hacerlo ahora, a no ser que venga condicionada, pues por lo que decíamos, por las manifestaciones que hay en Madrid, condicionado por las actitudes poco democráticas de Vox, Ciudadanos y PP, pero está claro quién toma este paso. Nosotros habíamos emplazado para hacer una videoconferencia esta mañana y esta misma tarde, pero además, primero, que hasta la tramitación de los presupuestos sí o no, esto es el miércoles, y segundo, que con presupuestos o no, nosotros no estamos condicionando el diálogo en Cataluña y por tanto tampoco tendrían por qué estar condicionándolo ellos, a no ser que quiera decir que Pedro Sánchez solo quiere negociar si esto le sirve para aprobar unos presupuestos, lo cual demostraría que realmente no es una voluntad real. Por tanto, me parece que está muy claro
quien en un momento dado decide que esto ya no va a más, que seguramente además se decidió ayer y no hoy, y que ya aquí estamos en esta situación, quizás cuando se calme un poco todo, recapaciten y decidan volver a la senda del diálogo, a la senda de soluciones políticas para lo que ellos mismos reconocen, y la ministra Calvo también, la vicepresidenta Calvo, lo explicaba de esta manera el miércoles en rueda de prensa, lo que es un conflicto político que necesita una solución política. Y en todo caso, si alguien duda, nosotros, después de esta rueda de prensa, estamos disponibles para hacer una reunión con el Gobierno del Estado y seguir negociando. Ellos han anunciado que no quieren que sea así. Por lo tanto, no somos nosotros los que nos levantamos de la mesa. Nosotros continuamos en la mesa de negociación. Sí, de todas maneras, vicepresidente y consellera, cuando es que todos estamos buscando una bolita, entonces no acabamos de entender si la bolita es el domingo en la manifestación o si la bolita llega hasta el miércoles, que es justo cuando se votan en el Congreso las enmiendas a la totalidad. ¿La bolita puede ser que sea a partir del domingo? Bueno, por cuestiones de calendario. Creo que esto le compete a la vicepresidenta Calvo responder esta pregunta. Nosotros no hemos tomado la iniciativa en levantarnos de la mesa. De hecho, el último mensaje que nosotros tenemos es hablamos esta tarde. Por tanto, quien debe explicar la psicología detrás de retirarse de la mesa del diálogo claramente es al Gobierno de Pedro Sánchez, que es quien ha tomado esta decisión ayer o esta mañana en el Consejo de Ministros. Perdón, una pregunta. ¿Creen que el documento del Gobierno, las palabras de Calvo hoy, es un ultimátum? Lo digo porque me da la sensación de que ustedes creen que sin presupuestos el Gobierno seguirá negociando. Y entonces me gustaría que me lo aclarasen. Nosotros es que creamos o no creamos nada. Ya el tema este de la creencia lo hemos abandonado. No, lo que sí que decimos... ¿Que creen que el gobierno...? No, lo que sí que decimos es que con presupuesto o no presupuesto el problema sigue existiendo. Con presupuesto o no presupuesto la falta de proyecto político en España sigue existiendo. Y con presupuesto o no presupuesto quien esté en el Gobierno de España debe decidir si hace política o sigue ignorando cuál es la realidad. Por tanto, que Pedro Sánchez decida al final, que no lo sabemos, esto será una decisión suya, que como no tiene presupuesto, decide ignorar y seguir el camino del PP y hacer antipolítica y gobernar contra Cataluña, que ya vemos lo bien que le ha ido al PP, pues esta es su decisión. Pero lo que nosotros hacemos es una reflexión racional de decir, con presupuesto o no presupuesto, el problema sigue igual, el reto sigue igual y la responsabilidad del Gobierno español sigue estando ahí. Hace unos minutos, Pedro Sánchez, a través de un tuit, ha manifestado una idea que ya ha manifestado también la vicepresidenta Calvo. Decía que no aceptará nunca un referéndum de autodeterminación. No sé si eso igualmente les da a pensar que puedan volver a sentarse a negociar en algún momento. Hemos visto cómo el Gobierno del Estado en las últimas semanas ha cambiado de parecer sobre la mesa de partidos, sobre el relator, se ha aceptado, después se ha rechazado, se ha cambiado el perfil. Entonces, nosotros entendemos que la negativa a una solución democrática, la negativa a que la gente pueda decidir su futuro, es una negativa que no se sostiene en el tiempo. Por lo tanto, si hoy lo rechazan, pues nosotros seguiremos trabajando políticamente para acumular amplias mayorías en Cataluña y para utilizar toda la fuerza política y democrática necesaria para que se acepte que la única solución a un problema político puede ser política. Y, por lo tanto, en política democrática, esto quiere decir decidida por la gente mediante las urnas en un referéndum. I ara sí que, perdoneu, sí, però no és que vulguem fer com el govern espanyol i tallar la roda de premsa, que no ho fem mai, però sobretot el vicepresident té un compromís familiar, com sembla que ho sabeu, i hauríem d'anar tancant. Una molt, molt concreta. En la fórmula que és en el document que ha fet públic el govern, on expliquen els participants d'aquesta taula política, parlen de representants de partidos de l'àmbit territorial estatal i català, cada un dels grups polítics representats en Catalunya. Vull dir, hi ha una fórmula com molt concreta, una mica recargolada. Correcte. No sé si entenen que això és un compromís del PSOE per asseure's en aquesta taula. Sí, sí, nosaltres hem... És que nosaltres ho hem entès des del primer dia. Qui han estat marejant aquest tema han sigut ells. Nosaltres des del primer dia hem dit
i així ho hem expressat també en aquesta sala o qualsevol entrevista que ha tingut el vicepresident, ha d'haver-hi, qui vingui per part del PSC, PSOE, PSOE diferent del PSC o el que sigui, ha de ser algú que es faci responsable de la decisió del PSOE a nivell estatal. I això mai hi ha hagut cap, a les reunions, mai hi ha hagut cap dubte que seria així, i entenc que aquesta última redacció, que és una redacció del govern espanyol, va per aquí. Sí, sí. Consellera, només una, gràcies. Només una concreció aquí al darrere. No, ja que vostès no abandonen el diàleg, d'aquí a dimecres, al moment de la votació de la tramitació dels pressupostos, el govern prendrà la iniciativa per reprendre les negociacions? Nosaltres hem estat anant al darrere del govern de l'Estat i saben de la nostra predisposició. De fet, nosaltres hem anat traslladant constantment propostes i doncs nosaltres seguim a la taula. Qui ha trencat les negociacions és el govern de l'Estat, sap que si les vol reprendre ens hi trobarà, evidentment, però el que no es pot demanar és que nosaltres renunciem a posar els nostres plantejaments sobre la taula, i crec que avui, amb la negativa pública de la vicepresidenta Calvo i doncs ara del president Sánchez a dir que mai acceptaran un referèndum d'autodeterminació, de facto volen excloure el projecte polític que nosaltres defensem, i no és la millor forma d'encarar una negociació. És la millor manera de donar-la per trencada, que és el que es certifica amb aquestes paraules d'avui. Sí? Moltes Perdó, gràcies. Un últim apunt, sisplau. Entenc que a partir d'ara vostès deixen d'anar al darrere, i si són ells els que volen negociar, que truquin a la porta, que els estaran esperant. Anar al darrere potser és una expressió fruit de la comoditat que tinc amb vostès. No, nosaltres hem mantingut un esforç i nosaltres estem, la disposició continua sent-hi. Ara entenem que nosaltres l'última cosa que hem demanat és estem disponibles per trobar-nos, per reunir-nos, i són ells que contesten dient que trenquen negociacions, per tant els hi correspon amb ells, i en tot cas, si fos d'una altra manera, no tindríem cap problema, però crec que queda molt clar amb aquesta roda de premsa que nosaltres estem disposats a continuar negociant. Vinga, ara sí, moltes gràcies.